Bé, primer de tot, dic a tot que el meu nom és Álvaro i la meva companya és Paula. I anem a estudiar a l'Institut de So d'Elda i a la Torreta. I anem a comentar el volum 6 de la rondalla valenciana d'Enric Valor. En concret, Home Roig, Gos Pelut, Pedra Redona. Bé, Paula, què t'ha semblat la rondalla? La rondalla m'ha paregut molt interessant perquè el fill més menut és el més gest de tots i aquest és guanyant a l'home roig. M'ha agradat molt l'actitud del pare quan diu als seus fills que busquen la vida i es posen a treballar. Em sembla molt interessant la crítica que es fa a les regles egoistes de l'home roig i per últim és molt divertida i entretinguda. I a ti, Álvaro, què t'ha paregut? El que m'ha agradat ha sigut la valentia que ha tingut el fill menut d'anar adelant amb els consells que li dona el pare per a la vida. I per últim, dic a tot que us recomano totes les rondalles d'Enric Valor perquè va tingut